Huiza presentat la reedició de la coalició electoral Compromís. La formen el Bloc Nacionalista Valencià, Iniciativa del Poble Valencià i els Verds Esquerra Ecologista. El col·lectiu pretén convertir-se en el tercer espai polític valencià en les pròximes eleccions autonòmiques i municipals. Vol ser l'alternativa a les polítiques del PP i ha fet una crida a totes les forces d'Esquerra i ecologistes perquè se sumen a la coalició. Compromís ha anunciat que el líder del projecte verd, Joan Ribó, encapçalarà la seva llista per a la ciutat de València 2011. Un país més verd i sostenible